No totes les sortides de Setmana Santa van ser a la costa. Molta gent també va escollir Montserrat per a les seves escapades aquests dies i així es va poder comprovar en les cues que va registrar la muntanya tant dissabte com diumenge i amb els cotxes aparcats al voral. En els darrers mesos, els visitants al monestir han estat testimonials i, de fet, tant el personal com els serveis es trobaven sota mínims. Amb l'aixecament del confinament municipal i comarcal i l'arribada de la Setmana Santa, el recinte de Montserrat ha presentat un aspecte ben diferent. A la Basílica s'ha establert un aforament d'un màxim de 200 persones, que equival al 30% de la seva capacitat. S'han celebrat les litúrgies habituals de la Setmana Santa i, a falta de poder omplir de públic, es va poder seguir a través de Canal Taronja i la xarxa de televisions locals. També es van posar en marxa el servei de transport públic al santuari, que es trobaven temporalment aturats, i així ja tornen a funcionar l'aeri, el cremallera i el funicular de Sant Joan i de la Santa Cova. I molts dels visitants que també ho han fet per fer-hi excursionisme o activitats a la muntanya, tot i que en algun cas es van acabar afegint a la llarga llista de rescats que van fer les protecció de Catalunya. És el cas del rescat divendres de Sofia, ...23.624 visitants, més d'un 73% menys que l'any anterior. De fet, el 2019 es va registrar un rècord absolut de turistes amb un total de 2.743.269 visitants.